països catalans d'aquesta universitat plantejar, com a mínim plantejar un mínim la repercussió, la influència que aquestes bases tenen en l'esdevenir del catalanisme a les Illes Balears i al País Valencià. I per tant, aquest és el plantejament de l'acte en el qual ens acompanyen en Jordi Rodó, que és el comissari d'aquest any del 125è aniversari, i el senyor Valentí Junyent, que és el batlle de Manresa, en el qual també se li deu, sens dubte, l'impuls que està tenint aquest esdeveniment. I per tant, ho farem així. En principi, començarà en Jordi Rodó explicant una mica l'any i les bases. Quan vulguis, tens la paraula. Sí? Sí, sí. Se'm sent bé, Sí, sí. Gràcies, rector, senyor alcalde, companys ponents, bon dia a tothom. En primer lloc, especificar que jo sóc el comissari dels 125 anys de les bases de Manresa, però n'hi ha un altre també, o sigui, som dos i ho compartim. I justament aquests dies està sent la Festa Major de Manresa i avui comença una de les activitats que fem amb motiu dels 125 anys, que és unes rutes per la ciutat de fa 125 anys. Per tant, el meu company, l'altre comissari, està amb manresans explicant-los l'Ajuntament de la ciutat, on es van reunir els delegats de les bases de Manresa, etcètera, etcètera. Demà hi tornem i demà passat en fem una altra. O sigui, tres dies per explicar la Manresa de fa 125 anys. Per això jo avui també vinc en representació d'ell. Som dos comissaris. Cinc cèntims primer de què és el que fem, el programa. Després l'alcalde, en la seva cloenda, ja donarà rellevància a l'acte en si, el fet d'haver-ho commemorat. Però us faig cinc cèntims de què pensem fer, què estem fent, i després una visió particular, si em permeteu, com a comissari, però també particular, de què ha representat o què són, què han estat les bases de la ciutat per Manresa i per la resta del país. La commemoració va de març a març, perquè el 25 de març del 1892 va ser quan van arribar els delegats a Manresa. I hem començat a commemorar-ho aquest any, el 25 de març, i acabarem el 25 de març de l'any que ve. Durant aquest any han passat i passen i passaran diferents coses, a tres nivells. Un d'institucional, que vam començar fent l'acte d'inauguració dels 125 anys, crec, no crec, no, segur, amb la més alta representació nacional, que va ser amb el president de la Generalitat i la presidenta del Parlament i també la presidenta de la Diputació de Barcelona, que ens hi va acompanyar, al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Manresa. A part d'aquest acte institucional, se'n fan i se n'han fet d'altres. Acadèmicament, tot i que no és la nostra voluntat centrar-nos en l'àmbit acadèmic, això ja ho fa la universitat, ja ho fa l'àmbit del coneixement sobre els orígens del catalanisme, sobre el catalanisme o sobre la societat catalana de finals del XIX, no hem de fer-ho nosaltres. Fa 25 anys, quan es va celebrar el centenari de les bases, ja es va fer molt, es van editar molts llibres, es va fer molta divulgació acadèmica. Aquesta vegada no en fem tant, però déu-n'hi-do, també ens hi hem posat una mica. Vam fer una conversa sobre les bases, que per cert hi va participar el doctor Casasses, el doctor Requejo i en Jaume López, sobre les bases de Manresa passat i futur. En farem un altre centre de cultura contemporània a Barcelona sobre drets i constitucions. L'Institut d'Estudis Catalans, amb l'Institut d'Estudis Catalans en farem un sobre la Renaixença. La jornada anual de la Societat Catalana de Geografia es farà a Manresa i tractarà sobre l'organització territorial. També en farem un altre amb l'Ateneu Barcelonès a primers d'any. I n'hem fet de molts diversos, per exemple, un sobre els 125 anys de la filoxera, perquè coincideix que la filoxera va arribar a Manresa el mateix any que les bases, el 1892. I com suposo que sabeu, i si no us ho explico, en aquella època Manresa i el Bages era el principal territori o comarca productora del Principat,
i això va suposar un daltabaix econòmic i social molt important l'arribada de la fil·loxera. No? Per exemple, ho dic perquè hem anat tractant moltes coses que no necessàriament són vinculats a la política o al que es va discutir durant les bases. I a nivell divulgatiu, aquí també hem fet moltes coses i en farem. Es farà una exposició important sobre les bases i els orígens del catalanisme polític, el gener a Manresa i a finals de març anirà a Barcelona i ja es quedarà allà fins passat Sant Jordi. El Col·legi d'Advocats també farà a Manresa una exposició sobre les constitucions catalanes, les constitucions físicament, o sigui, els documents, l'exposició dels llibres, i altres exposicions que estem fent de diferents nivells. No? I a nivell divulgatiu, per exemple, una cosa que us semblarà que potser és una banalitat o una cosa menor, però farem una bustiada a totes les cases de Manresa, ho farem ara al setembre, per explicar a la gent que els carrers on viuen, molts, porten uns avinguda de les bases de Manresa, que sàpiguen què és, i els noms de personatges vinculats a les bases o al catalanisme polític, per exemple, el carrer Valentí Almirall o el carrer Àngel Guimarà. Creiem que això és important perquè a vegades ens quedem a un nivell acadèmic, però al final cal que la gent sàpiga el seu carrer perquè es diu d'aquella manera. No? També hem fet, ara començarem un concurs d'aparadors de botigues a Manresa amb fotos antigues perquè la gent es vagi de fa 125 anys. Es farà un concert entre l'Orfeó Manresà i l'Orfeó Català. El Centre Excursionista del Bages hem organitzat ja una caminada fins a Sant Benet. L'entitat GEST de Manresa també faran una jornada sobre les ciutats mitjanes a Catalunya. Pensem que les bases de Manresa va ser la primera assemblea de la Unió Catalanista i després se'n van fer altres, que van ser a Reus, a Olot, a Balaguer, per tant, ciutats mitjanes, o les segones ciutats de cada província. I aquest creiem que és un fet interessant, de pensar que no van fer a Barcelona, sinó que van fer per tot el país i a ciutats mitjanes, i ara es farà una trobada en aquestes ciutats per analitzar com estan les ciutats mitjanes a Catalunya en aquests moments. Bé, he fet un breu repàs perquè us feu una idea de per on aniran les coses. No? Llavors, quin és el context de les bases i per què a Manresa? Context històric, no us l'explico, però inicis del catalanisme, el mirall, el catalanisme, hi ha un altre corrent conservador, el mirall no acaba de concretar massa la doctrina catalanista, uns ascendits del grup del Mirall, el Centre Escolar Catalanista, funden la Lliga de Catalunya el 1891 com una federació que agrupava les entitats catalanistes disperses arreu del país. La Unió Catalanista es funda, per tant, el 91 i queden per l'any a sobre, el març del 92, per fer la primera assemblea de totes aquestes entitats. Per què ho fan a Manresa? Per diverses raons. Una, pel prestigi que hi havia dels cercles catalanistes en aquells moments a la ciutat. Hi havia una associació que es deia la Lliga Regional, que era molt potent, amb personatges, amb prohoms importants de la ciutat, i per tant era una entitat catalanista molt dinàmica i molt protagonista dins de la Unió Catalanista. També hi havia, s'editava el Setmanari Català, que era un setmanari escrit en català i auspiciat, diguéssim, o dirigit per la Lliga Regional, i per tant era una publicació molt interessant. L'altre era el mite de Manresa com a ciutat alliberadora catalana. En la repercussió de la premsa castellana hi deien la Covadonga catalana. Era una ciutat, recordem, que durant la guerra de secessió, la guerra dels segadors, doncs, sempre hi ha a Catalunya. Durant la Guerra Gran va ser la impulsora de que els catalans creessin la Junta de Defensa del País. Durant la Guerra de Successió, doncs, va ser represaliada per ser la resistència, una de les darreres resistències mentre Barcelona estava assetjada, es va cremar la ciutat com a càstig. Llavors va venir tot el de les ciutats, la terra cremada, el càstig per haver-se mantingut fidel a les institucions catalanes.
A la guerra del francès ens tornen a entrar a la ciutat i ens la cremen dues vegades més. Per tant, en 100 anys, Manresa és cremada tres vegades. Per això ens falta molt del patrimoni gòtic o barroc que tenen altres ciutats i que tindríem ara nosaltres. L'altra era la força de la ciutat. Era la quarta ciutat de Catalunya per població, per potència econòmica. Per tant, era una ciutat molt important i amb molt poder. L'altra era la centralitat. Érem i som al mig, sempre perdoneu, sempre estic parlant amb concepte principat, no amb concepte països catalans, que és un dels temes que hem de parlar, però aleshores m'he de situar en aquest context. No? Aquesta centralitat era important i l'altra, que era fonamental, és que hi arribava el tren. Des del 1859 hi arribava el tren. Com que molta d'aquesta gent, dels delegats que van venir, representaven tot Catalunya, moltes poblacions de Catalunya, però molts d'ells, molts per ser hisendats i ser gent doncs, amb terres que les podien tenir doncs, a l'Empordà, però vivien a Barcelona també. Per tant, es va concentrar molta gent de Barcelona. Per tant, s'hi arribava en tren i era molt fàcil de fer-ho. La qüestió és que es troben, al final van ser un centenar, els delegats eren molts més, però van arribar un centenar de delegats, que es troben tres dies a Manresa, o 25, o 26, o 27 de març, i fan aquesta primera assemblea de la Unió Catalanista. Per fer què? Per discutir i aprovar un document per concretar com calia governar-se Catalunya. Va ser el que ells en van dir unes bases per a la Constitució Regional Catalana, o sigui, una possible redacció d'una Constitució per a un govern regional autònom de Catalunya. De Manresa en van sortir 17 bases, 17 punts. Això, després, posteriorment, en les altres assemblees que es van anar fent cada any en altres ciutats, això es va anar concretant i anar desplegant. A Manresa no s'escriu tot, no es fa tot. El que es fa és que es discuteix aquests 17 punts. No hi entraré, no és el moment de parlar-ne, però el que sí que cal tenir en compte és que no es pot fer una transició entre la discussió del que suposava una Constitució regional en aquells moments de qualsevol discussió que puguem tenir ara sobre una Constitució per una República Catalana, evidentment. Cal posar-se en el context històric i social de l'època. Les dones no votaven, però és que tampoc hi havia sufragi universal aleshores. Per tant, no vulguem fer comparacions que no toquen. El que sí que és important és que en aquell moment, després de gairebé de 200 anys d'opressió nacional, doncs hi ha una colla de gent, burgesos, la majoria, cosa que encara li dona més mèrit, no? Que podien haver estat a casa o a les seves fàbriques sense fer res, doncs aquesta gent decideixen que cal posar ordre, permeteu-me que sigui tan simple, no? I tan poc rigorós. No? I es dediquen doncs, això, a escriure com s'imaginien ells una Catalunya autònoma d'aquest imperi espanyol decadent que començava a perdre les darreres colònies que tenia. No? Per tant, les bases, en aquell moment, no tenen una repercussió popular gran, o sigui, la gent no se n'entera de que es fan les bases, però sí que comencen a quedar ja a nivell espanyol, per exemple, com el paradigma d'un incipient separatisme català, i a nivell català comencen a esdevenir un referent inexcusable en l'articulació del catalanisme polític al segle XX. Són l'inici del catalanisme? No, l'inici també és el mirall, hi ha molts inicis, no? Però jo sí que crec, i clar, amb l'autoritat de la gent que tinc avui aquí en podríem parlar molt més, sí que crec que com a mínim, si no són un inici, són la conseqüència d'un procés d'emancipació econòmica, social, cultural, de renaixença nacional que va passant durant tot el segle XIX. O sigui, són una culminació. Això sí que és important, una culminació. Inici, sí, també, perquè a partir de llavors es produeix una inflexió en l'estat d'opinió i de compromís de les elites burgeses del país per construir realment doncs, una estructura nacional. O sigui, a partir d'aquí sí que s'ho comencen a prendre seriosament i al cap de molt poc temps neix el primer partit catalanista, que és la Lliga Regionalista, i al cap de poc temps, al cap de molts anys, això s'acaba articulant amb la Mancomunitat de Catalunya i, per tant, sí que podria ser, també és un inici. No? Però, en tot cas, per mi, jo crec que seria millor dir-ne una culminació d'aquest procés
d'emancipació nacional. Una altra cosa és que crec que les bases el que fan és fer una inflexió també en el procés de debat. O sigui, no s'acabava de concretar res en un articulat per estructurar el catalanisme polític. I per tant les bases escriuen 17 bases. No? I per mi l'èxit, el que és més important, el mèrit de la Unió Catalanista és enumerar 17 bases. O sigui, simplement dir pom, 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 17 bases. No? I l'altre és que aquest debat que es produeix, jo crec que també és com una ròtula entre diferents dualitats. No? I tenint avui una eminència com el doctor Casasses amb noucentisme, doncs no sé si m'atreveixo a dir-ho, però sí la muntanya o carlina. No, és una cosa molt més important. Eh? Evidentment no hi ha part de Valentí Mirall, però hi ha molta gent que venia d'aquí i, per tant, és la primera vegada que es produeix un debat per mi, interessant. En tot cas, finalment, per acabar, l'assemblea aquesta de la Unió Catalanista sembla que sigui aquesta síntesi que el Mirall no pot acabar de concretar i que després Prat de la Riba acaba articulant, no? I és aquest moment de culminació. I cal dir que també les bases representen una icona del catalanisme per sempre més a partir d'aleshores. Tant que el 14 d'abril del 31, amb la proclamació de la República, per Sant Jordi, o sigui, cap de 4 dies, es treu la bandera de la Unió Catalanista, que havia estat ben guardada durant la dictadura de Primo de Rivera, es porta al balcó de la Generalitat i en Macià enarbora la bandera de la Unió Catalanista, la que havia organitzat les bases de Manresa. I pocs mesos després, el 7 de juny, Francesc Macià, un dels primers actes que fa, Manresa, i es passeja pels carrers de la ciutat amb la bandera de la Unió Catalanista, feta per Alexandre de Riquer, i inauguren la placa de commemoració de les bases de Manresa. Per tant, aquella trobada, no, de burgesos, per dir-ho així, d'aquella època, el Narcís Oller, Prat de la Riba, el Guimerà, imagineu-vos tota aquesta gent, a l'any 31 encara acaba sent el símbol del catalanisme, en aquest cas, més progressista, de Macià. No? Per tant, vol dir que la repercussió de les bases ha anat molt enllà i s'ha anat commemorant. Per això vam fer el centenari i per això fem ara el 125è aniversari. I disculpeu que m'he allargat molt, però en tot cas, com a reflexió final, el que voldria dir és que avui sí que no cal que es trobin un centenar de prohoms a discutir quin és el futur del nostre país, sinó que tenim un Parlament representatiu i un mandat democràtic per poder ser una nació lliure. Gràcies. Professor Santa Creu, de la Universitat d'Alacant, tens la paraula. Bueno, jo el que faré serà unes apreciacions sobre la percepció des del País Valencià de les bases de Manresa, perquè diguem-ne que des del País Valencià no representen l'articulació de països catalans, perquè una cosa que està molt clara en les bases de Manresa és que el País Valencià no està present a les bases de Manresa. Però sí que representen el que és el model a imitar, que tindrà uns efectes molt pareguts al procés de creació de les bases de Manresa i que culminarà el 1918 amb la declaració valencianista. Que aquesta és la qüestió important del paral·lelisme. Llavors, aquesta és la hipòtesi que vull defendre sobre aquestes qüestions, perquè el que és el plantejament purament d'articulació de països catalans és molt tardà al País Valencià. Es pot dir que arranca amb força política, bueno, amb força de plantejament polític, no força política, disculpeu-me, a partir de l'obra de Fuster, Nosaltres els valencians, de l'any 62, que després en parlarem, i des de l'any 62 fins l'any 1995, aproximadament, el País Valencià viu una esquizofrènia de definició. En l'any 94 neix la quadrilla, per exemple. Actualment tenim la via catalanista, que és el fusterianisme, que és l'articulació dels països, la via blaverista, que és la separació total, i després la tercera via,
que articulen els llibres de Damià Mollà i d'Eduard Mira sobre d'Impura Natione o de Vicent Bello sobre la Pesta Blava, que és una via que planteja la vinculació cultural, l'acceptació de la unitat cultural, de la llengua i de tota l'articulació cultural, i després la separació política, és a dir, la creació de dos estats diferents, i la quarta via actual, que és una altra via que desenvolupen Adolf Bentran i Toni Mollà amb l'utopia necessària, un país possible, però aquestes qüestions són a molt llarg termini. Estic parlant de l'actualitat i del que anem a parlar aquí actualment és d'aquell moment que s'articulen les bases de Manresa. Llavors, el paral·lelisme que s'estableix amb el País Valencià i després la influència que té sobre el País Valencià està lligat a dues qüestions bàsiques per a mi interpretant les bases de Manresa. Una és uns joves més conservadors que els des d'on surt el tema. És a dir, una escissió, diguem-ne, la fundació de la Lliga i una escissió en el centre escolar de Prat de la Riba, de Cambó, de Puig, la qual proposa el 91 crear la Unió Catalanista i surt la primera assemblea i les bases. I que és un grup de joves més conservadors que els progenitors i que són els que ho duen endavant i per això són burgesos. Llavors, al País Valencià el paral·lelisme és exactament idèntic en el sortiment de la declaració valencianista. Perquè surt, tot surt a partir, com sabeu, al País Valencià tenim el Constantí Llombart, el Teodoro Llorente, que desenvolupen el ratpenat, participen en els Jocs Florals de Catalunya i, per tant, tenen un plantejament eminentment amb concepcions estètiques i culturals i de vinculació a la cultura global i, per tant, a l'articulació d'un país cultural. Llavors, dins d'aquest grup i dins de la influència de les bases de Manresa, que quan comencen a llegir-lo, sobretot els més joves, i els més joves i més conservadors dins de l'articulació política de l'època, creen, i això surt l'any 1904, per tant, 12 anys després de les bases de Manresa, surt una escissió de lo ratpenat que València Nova, per a superar les concepcions estètiques i culturals de lo ratpenat, surt des de lo ratpenat aquesta escissió, amb Miquel Duran i Faustí Barberà, que són els principals impulsors, aquests dos joves més conservadors. I aquests dos joves són els que impulsaran, sobretot a Faustí Barberà, impulsarà l'any 1907 l'Assemblea Regionalista Valenciana, i es vincula al regionalisme, del que parlaves abans, i això ve per iniciativa de València Nova, que és l'escissió dels joves més conservadors de lo ratpenat que volen donar-li aquesta vessant política, que és el que fan les bases de Manresa, donar-li la vessant política al tema cultural i al tema estètic i altres qüestions. Crec, no sóc especialista en bases de Manresa. Llavors, dins de València Nova, els més joves, encara, també més conservadors, plantegen una altra escissió de València Nova, el 1908, que s'anomenarà Centre Regionalista Valencià i que és la base de la creació de la joventut valencianista. I aquesta joventut valencianista serà la que, on estava Ignasi Villalonga, serà la que a partir del contacte amb Cambó desenvoluparà la creació l'any 1918 de la Unió Valencianista Regional, i aquesta Unió Valencianista Regional és la que articula la Declaració Valencianista, que podríem dir-ne no és un equivalent, però podria ser el resultat de la imitació del procés de l'articulació de les bases de Manresa en versió valenciana. Aquest és un dels punts que volia plantejar, una de les hipòtesis. L'altra de les hipòtesis, respecte a la influència de les bases de Manresa al País Valencià, és el referent nacional històric. Perquè si les bases de Manresa, dins del procés cultural,
tornen al punt de 1714, perquè articulen aquesta qüestió, tornen al punt de 1714, aquesta influència condueix a que els valencians, aquests joves valencians conservadors i molt cultes, tornen al punt de 1707, és a dir, al mal d'Almansa, amb la qual cosa la influència que tenen les bases de Manresa sobre el País Valencià són molt clares en el que és, una, l'actitud dels joves i, dos, la transformació de, o la superació, si voleu, perquè no és una transformació explícita que duga un estatut d'autonomia, els estatuts d'autonomia són molt més tardans al País Valencià perquè són de la República, duen a superar les concepcions estètiques i culturals i donar-li la vessant política. Aquesta és més o menys la reflexió que volia fer. Professor Sebastià Serra, de la Universitat de les Illes Balears. Bon dia a totes i a tots. Parlaré de cinc qüestions de relació directa entre Mallorca i Vici Formentera i bases de Manresa. La primera qüestió és que, sense aquest tipus de dubte, quan a final del segle XIX es crea un primer nucli regionalista que té presència a les tres illes majors, certament aquest nucli regionalista difon a través de premsa diària, l'Almudaina concretament, difon articles, té un cert debat respecte a les bases de Manresa, però certament existeix un nucli regionalista d'opinió. No de moviment associatiu, que aquesta seria la mancança que tindríem, històrica a les Illes Balears en moltes ocasions, però sí hi ha un nucli d'opinió que és regionalista. En segon lloc, es crearà, segon punt, a 1900 una publicació molt important, La Veu de Mallorca, de curta durada, però que en els seus continguts sí que hi ha implícits els continguts econòmics, socials, lingüístics i culturals de les bases de Manresa. Aquesta publicació generarà, a 1917, anys després, una segona etapa de la mateixa publicació, La Veu de Mallorca, però també generarà la creació del Centre Regionalista i Partit Regionalista, que ja tindrà una certa força política i que té un impuls important a l'any 1931, en tant en quant participarà activament no només amb candidatures als ajuntaments de tipus regionalista, a vegades inspirats en Cambó, a vegades inspirats en aspectes no de la Lliga sinó d'Esquerra Republicana, però en definitiva presència política a partir de 1931 del nacionalisme organitzat a Mallorca, sobretot, una mica a Eivissa i una mica a Menorca, si bé Menorca és republicanisme més derrotista en aquella època. En tercer lloc, hem de tenir ben present que es genera un moviment associatiu de tipus cultural, Associació per la Cultura de Mallorca, als anys 20, hereven gran part de postulats d'Unió Catalanista i també en postulats d'altres organitzacions fruit de la Renaixença. Aquests moviments associatius de tipus cultural generen activitats, generen publicacions i només cal recordar-ne una, La Nostra Terra, entre 1928 i 1936, d'alt contingut nacionalista i d'apropament en Catalunya i País Valencià en tots els aspectes culturals. En quart lloc, i aquest no arriba tant en els anys 30, sinó que ho supera, amb es creix, és la creació dels nuclis d'escriptors, poesia, narrativa, teatre, de lo que en certa manera s'han anomenat les escoles de començament de segle de
literatura catalana a cada una de les illes, amb personatges de cada una de les illes. A Mallorca li deim a vegades Escola Mallorquina, i d'on sorgeixen gent com Costa Llobera, Toni Maria Alcobé, etc. Per tant, hi hauria un fonament en base a tot allò que les bases de Manresa han estipulat respecte a qüestió lingüística. I el cinquè apartat. Una persona mallorquina, Ramon Picó i Campamà, és el que teoritza la base tercera de les bases de Manresa. Ell era nascut a Pollença, havia viscut molts anys a Mallorca, havia tingut algun debat polític, però després va viure directament a Barcelona i participa en molts aspectes de la Renaixença, en moltes organitzacions, publicacions, etc., i s'apunta a Unió Catalanista i serà delegat de Barcelona a les bases de Manresa. I és el responsable, me sembla que és la base tercera. En principi era la quarta, però després va ser la tercera. La base tercera, ell la teoritza i potser sigui una de les bases que ha tingut més importància fins que es retorna a crear la Generalitat després de la dictadura franquista. I és perquè ell interpreta i fa molt d'èmfasi amb aquesta qüestió que la llengua és l'aspecte fonamental a recuperar. I que des del segle XVIII la persecució i no voler que es recuperi la llengua catalana és un dels grans objectius de Castella, és un dels grans objectius de l'Estat, i ell creu que país que no recupera una llengua no tindrà una identitat plena. És a dir, que la força teòrica per tal d'exigir a l'Estat espanyol i per tal d'entrar a dins tota la societat catalana amb unes campanyes de difusió per tal de parlar, escriure, utilitzar a tots els mitjans la llengua pròpia, és el tema que Ramon Picó i Campamà defensarà com a delegat de Barcelona d'Unió Catalanista a les bases de Manresa. Certament pens que la base tercera és clara, és rotunda, i de fet el Congrés de Cultura Catalana, quan acaba la dictadura, mantindrà el mateix posicionament. Els governs de la Generalitat i Parlament de Catalunya han mantingut els mateixos posicionaments i en aquests moments històrics no es varia massa el que fixa la base tercera en quant única llengua oficial, llengua catalana. Per altra banda, Picó i Campamà també argumenten amb aspectes històrics que es escriu abans, però també durant i després de 1892, explica algunes qüestions influenciades, evidentment, per nacionalisme i, evidentment, a partir de romanticisme. Una d'elles és la qüestió de pàtria. Ell té clar que la pàtria l'han de tornar a construir els fills de Catalunya, València i Mallorca. Això és la definició que el concreta. No ho diu a les bases de Manresa, però sí a tota la seva obra. Diu aquí, única pàtria et se desfills de València, Catalunya, Mallorca. Com a concepció, com a consideració. Ramon Picó i Campamà, quina influència té a Mallorca? En té certament. I en té a persones com Gabriel Alomà, Joan Esterric, Toni Maria Esbert, Oliver i Domenge, persones que tingueren gran importància cultural i política tant a Catalunya com a Mallorca etapes posteriors. I, per altra banda, té en contra, evidentment, un sector important de Mallorca que és molt espanyolista i que tot això no ho accepta en absolut. I després hi ha l'actitud tamorenca, el que avui deia en tercera via en el País Valencià i a tantes bandes, i és que hi haurà gent que sí que és mallorquinista, però que té por de donar certes passes cap a qüestions com la que aquí anem plantejant com a qüestió de futur de països catalans. De Ramon Picó i Campamà també vull reivindicar que posteriorment va seguir amb Unió Catalanista. Ell tenia un pensament catòlic, ell tenia un pensament de la Lliga, estrictament, però sí que va tenir una funció cívica, no només en defensa
de la llengua, en recuperació de la història des de l'edat mitjana. És un dels grans defensors de la recuperació de Corona d'Aragó i de tots els plantejaments històrics des d'edat mitjana. Però, per altra banda, Ramon Picó i Campamar va ser, a començament del segle XX, president del Centre Excursionista de Catalunya, 2 anys, i va ser president de l'Ateneu Barcelonès, també 2 anys. Per tant, he estat content de poder parlar no només des de Mallorca, sinó d'un mallorquí que va viure i treballar tant a Catalunya com a Mallorca. Abans de donar la paraula a l'alcalde de Manresa, voldria precisar que es diu bases de Manresa perquè precisament són unes bases. I això vol dir que és la discussió de sobre quins punts s'hauria de construir una futura Constitució. I voldria ressaltar això perquè a 1892 és una data molt inicial, i no només a Espanya, sinó... No cal dir en un lloc com a Catalunya que això es feia no per regular un estat, sinó en contra d'un estat unitari. És una data molt primerenca, perquè penseu que el sistema polític d'aquell moment estava fet per un bipartidisme de dues estructures, una conservadora i una altra liberal, que eren la mateixa cosa. Pràcticament la mateixa cosa, i unes estructures que eren piramidals, unes estructures d'un sistema caciquista que partia d'un vèrtex en el líder a Madrid i que es muntava a través de lligar els cacics de les províncies, etc., i dels pobles, i per tant aquí hi havia una vida política molt limitada, fins i tot amb sufragi universal, perquè aleshores el sufragi universal, aquestes estructures les controlen a través de la corrupció, de les cacicades, etc., no? De la compra de vots, de fer votar els morts, etc., etc., no? No hi havia la Comissió de Venècia encara, vull dir, i per tant, en aquest sentit, això tampoc era tan estrany en el món, en el món occidental, però aquí no, allà, a Espanya, era molt acusat. Per tant, jo el que voldria assenyalar és que aquesta gent que es reuneix a Manresa ha de fer una cosa importantíssima, que és discutir políticament, i això vol dir pactar, això vol dir transacció, això vol dir acord, això vol dir vida política, i vida política moderna, en base a fer les bases per a una futura Constitució regional, es diu en aquell moment, que vol dir autonòmica, en definitiva, de Catalunya. Per tant, jo penso que aquesta és també, per completar el que se'ns ha explicat, una escola de democràcia, de democràcia moderna, feta per conservadors, feta per gent que tenia una possibilitat de decantar-se o que provenia d'un món catòlic que havia prohibit l'acció política liberal, o feta per gent que es podia decantar cap al carlisme, o fet, etc., no? I en canvi el que fan és generar des d'aquí un sistema liberal. I això penso que és una altra anomalia importantíssima d'aquesta Catalunya. I això ajuda a explicar per què després aquest catalanisme polític pot començar una acció tan important en tants pocs anys. Perquè són gent acostumada a discutir, acostumada a pactar. A vegades ha dit, no, són conservadors, etcètera, això no passa res, és una cosa arcaica. No, no, és unes bases de projecció cap al futur extraordinàries, perquè és allà on l'escola de democràcia d'una gent conservadora que després serà capaç
de fer un miracle mediterrani, com és el de que un govern dirigit per un personatge com Enric Prat de la Riba, conservador, catòlic, etc., doncs donarà responsabilitats de govern amb un socialista, amb un republicà, amb el que sigui. O sigui, farà una cosa que és un miracle, i que haurem de mirar de tornar a fer d'una manera o altra, no? Però que les lliçons a vegades no les aprenem, vull dir, i aquesta gent ho va fer, i per tant jo voldria reivindicar aquest fet abans de donar la paraula institucional a l'alcalde, a la qual li dono ara mateix. Molt bon dia a tots i a totes. Permeteu-me que vulgui fer una salutació especial al president de la Universitat Catalana d'Estiu, que és el que ens ha adreçat amb el seu equip aquesta invitació per poder comparèixer avui per explicar la commemoració del 125è aniversari de les Valls de Manresa i alhora doncs, poder estar a la Universitat Catalana d'Estiu en aquesta edició propera al 50è aniversari, al 49è aniversari, i és un orgull com a alcalde de Manresa poder representar la meva ciutat en un àmbit com aquest. També una salutació a la consellera de Cultura de Ses Illes, que s'ha incorporat de les Illes Balears, al comissari de la commemoració del 125è aniversari, els professors que ens han precedit, i deixeu-me que tingui un detall pels manresans i manresanes, que n'hi ha de dos tipus, els que habitualment venen a la Universitat Catalana d'Estiu, que n'hi ha que ja són assidus, i d'altres que ens han vingut a acompanyar específicament avui, com els de l'entitat GEST, que és una entitat sènior de la nostra ciutat, que ja ha esmentat el comissari, i que està molt activa amb tot allò que té a veure amb la nostra ciutat. Bé, a mi, a banda de ser un orgull poder dirigir-me a tots vostès, crec que hem de reafirmar aquest sentiment que tenim des de Manresa, que les bases, l'Assemblea de la Unió Catalanista, que es va celebrar el 25, 26 i 27 de març de 1892, al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Manresa, que és exactament el mateix, l'únic que està girat, que en aquella època, és a dir, on era la presidència llavors, ara no hi ha la presidència, i on era la gent al final escoltant, doncs és on hi ha la presidència. Fora d'aquest canvi, el Saló de Sessions és el mateix, i quan es va fer aquesta Assemblea de la Unió Catalanista, que va aprovar les bases per la Constitució Regional Catalana, conegudes com a Valls de Manresa, i considerat un document fundacional del catalanisme polític, doncs la nostra ciutat tenia una importància, ho han dit els que m'han precedit, que ara mateix no té, però volem reivindicar alguns dels valors d'aquell moment i d'aquella importància que tenia la nostra ciutat. No som la quarta ciutat de Catalunya, no som la quarta ciutat del Principat, hores d'ara som la setzena, però també creiem que hi ha un seguit de condicionants que ens permeten doncs, reforçar la idea de que havíem de celebrar, era justificat que havíem de celebrar el 125è aniversari. Aquest esdeveniment s'ha pogut fer amb un caire molt, molt ciutadà, amb una comissió que coordinen tant el Jordi Rodó, que ens acompanya avui aquí, com el president del Centre d'Estudis del Bages, l'altre comissari, el Francesc Comas, i que per raons d'aquestes visites de la Festa Major que anomenem les visites a la Manresa desconeguda, doncs roman a la nostra ciutat i fent aquestes explicacions amb tots els ciutadans i ciutadanes que volen conèixer algun dels aspectes de la nostra ciutat. I aquesta comissió encarregada de proposar el programa d'activitats des del març del 2017 fins al març del 2018, doncs tenia tot el sentit de que es fes aquesta commemoració i que tingués una participació molt, molt de baix a dalt, no de dalt a baix, sinó sorgida de la societat civil, concepte que m'ha agradat molt, societat civil organitzada, no, quina paraula has dit abans? De la societat organitzada. Societat civil organitzada. Ja em semblava que havies dit això, però no sabia si hi havia un afegitó, que és el que utilitzem normalment, societat civil organitzada. Doncs de baix a dalt s'ha fet aquesta commemoració. Penseu que quan es va organitzar el centenari, el 1992, el president de la Cambra Catalana d'aquell moment, en Joaquim Xicoy, defensava els elements claus del catalanisme que van inspirar els rectors de les bases, però alhora, amb una declaració que va fer la Comissió de Cultura del nostre Parlament,
va dir que les bases eren un fet capdalt d'arrencada del moviment nacionalista, de la Catalunya moderna, un fet capdalt d'arrencada del moviment catalanista, moviment polític nacionalista, perdó, de la Catalunya moderna. 25 anys després de la commemoració del centenari, és evident que el país, la societat, tot ha evolucionat, però el moment capdalt que de nou estem vivint com a país, 25 anys després, una generació després de la que va commemorar el centenari, és evident que hi havia elements per tornar a donar a conèixer el document fundacional, el conegut com les bases de Manresa, i també aquesta configuració d'un catalanisme polític en un moment d'evolució que ara doncs, viu una especificitat que no seré jo qui la negui, ni seré jo qui la descrigui, perquè tots els aquí presents la coneixeu tan bé com jo. Tenim unes eines que no teníem fa 25 anys, però tenim uns reptes que s'estan demostrant que són absolutament difícils de poder aconseguir davant de la intransigència del país veí. Però no hem vingut a parlar de política, hem vingut a parlar de les bases i, per tant, jo voldria aprofitar també la vostra presència per remarcar la feina que està fent la comissió, els representants de les administracions presents, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona, els membres de les acadèmies a nivell local, el Centre d'Estudis del Bages i a nivell nacional l'Institut d'Estudis Catalans, les entitats manresanes que ja hi eren en aquell moment o estaven a punt de ser fundades però que tenien una transcendència a finals del segle XIX, que s'han implicat amb la celebració i la commemoració, l'Orfeó Manresà, el Col·legi d'Advocats, el Col·legi de Procuradors, el Centre Excursionista de la Comarca del Bages, que fa gairebé 110 anys que va ser fundat, o la pròpia Cambra de Comerç. Després hi ha, a títol personal i per aconseguir aquesta, diguem-ne, aquest ampli ventall de la societat manresana, hi ha 12 ciutadans proposats pels comissaris, però a títol absolutament personal. Jo crec que hi ha tres fets que voldríem posar de relleu coincidint amb aquest 125è aniversari que voldríem compartir amb tots vostès. D'una banda, el govern del nostre país ha declarat la Casa Consistorial de Manresa com a bé cultural d'interès nacional. Aquesta declaració, que pot semblar una declaració insignificant, té a veure en què allà han succeït diversos episodis capdals de la història del nostre país, però alhora el fet de que sigui un bé cultural d'interès nacional en on és ara encara el Saló de Sessions de l'Ajuntament de Manresa i alguns dels serveis de tots els ciutadans, doncs hi va passar-hi també la crema del paper segellat durant la Guerra del Francès, el 2 de juny de 1808, en aquell mateix indret doncs, hi va haver-hi aquest significatiu episodi de la Guerra del Francès i d'especial transcendència pels manresans i manresanes, i alhora doncs, aquesta celebració que commemorem del 1892. El segon fet que hem volgut fer coincidir també en aquesta celebració és que l'any 18, el 2018, Manresa serà la capital de la cultura catalana. De fet, aquesta és una petició que vam adreçar ja fa algun temps, però que la vam voler fer coincidir amb l'any 2018 i ens semblava que podia donar més rellevància a tot plegat, però alhora estem intentant dotar aquesta commemoració amb la capitalitat cultural d'una coincidència de fets i d'actes que li donguin més importància a la nostra ciutat. I el tercer element, doncs, que l'esperit de les bases continuem, considerem que continua sent vigent, és evident que en una altra circumstància, en un altre enfoc i en una altra generació, però estem vivint un gran moment a nivell de país, a nivell de Principat, de gran transcendència històrica pel futur del país i perquè aquest gran moment de transcendència històrica pel futur del país sigui conegut els precedents, com aquesta exposició que ens comentava el Jordi Rodó, aquesta exposició que es farà de les constitucions, que el Col·legi d'Advocats de Manresa farà una exposició de les constitucions que hi ha hagut no només a Espanya, sinó a d'altres països, aquesta
exposició, ens ha de servir perquè els precedents els tinguem presents a l'hora de decidir quina ha de ser la Constitució del nou país pel qual estem lluitant. Deixeu-me, per acabar, aprofitar, avui en el diari de Prada hi ha una referència a un vegenc il·lustre, el bisbe d'Eix, que quan va venir aquí a la Universitat Catalana d'Estiu va defensar la creació d'una conferència episcopal catalana. Va aprofitar la convocatòria en aquest entorn per fer aquesta... Jo voldria aprofitar, com a alcalde de Manresa i en nom de la meva ciutat, de la nostra ciutat, per fer dues peticions, si m'ho permeteu. Una és a tots aquells que tingueu capacitat d'incidir, reforçar la idea, en primer lloc, creiem que en les nostres poblacions, tant les del Principat com les del País Valencià, com les de les Illes Balears, el conjunt dels països catalans, a les localitats, pobles i ciutats, poder trobar un carrer, batejar un carrer amb el nom de l'Avinguda Bases de Manresa. Nosaltres el tenim, no fa gaire que el tenim. Vull dir, els que tenim una certa edat també hem de dir que al principi la gent es pensava, quan es va posar a l'inici de la democràcia Avinguda Bases de Manresa, com que allà hi ha els dipòsits de l'aigua, alguna gent pensava que era l'Avinguda de les Basses de Manresa. Llavors els vam haver d'aclarir, en el seu moment, els governants d'aquell moment, van haver d'aclarir que no eren motiu dels dipòsits de l'empresa municipal Aigües de Manresa, sinó que les Bases de Manresa era per rememorar i reviure l'Assemblea de la Unió Catalanista i aquest document de les 17 bases de Manresa. Per tant, sol·licitar amb els àmbits de difusió que vosaltres teniu i que segur que la capacitat d'incidir perquè això pogués ser una realitat, recordar a través de les bases d'una avinguda o d'un carrer de les Bases de Manresa aquests fets de l'inici del catalanisme polític del 1892. I la segona, reivindicar des d'aquí i segur que els il·lustres interlocutors que ens acompanyeu en aquest acte, com a ciutat volem recuperar un paper central en la nova etapa política del país. Vam demanar a un anterior president de la Generalitat, que ja no és l'actual, podem dir, amb el president Mas, li vam demanar que volíem ser la seu de la redacció de la nova Constitució del nou país a la ciutat de Manresa. Ara ho hem traslladat també amb el president Puigdemont. Suposo que aviat haurem de traslladar-ho amb un altre president, perquè el 128è president de la Generalitat, el 129è i el 130è han anat molt ràpid, per tant, hem de dir-ho sovint, però aprofitant la presència de molts compromesos, com esteu aquí, molts assistents a aquest espai, doncs volem recuperar com a ciutat un paper central en aquesta nova etapa política del país. Si redacti la Constitució, si aprovi o siguem la capital del Principat, com va dir un il·lustre, la capital administrativa, no us penséssiu ara, que em va dir un il·lustre economista que es diu Miquel Puig. Res més, aprofitar l'oportunitat que ens han donat per agrair moltíssim a tots els que heu fet possible el ressò d'aquesta commemoració en el marc de la Universitat Catalana d'Estiu. De veritat que estem molt feliços. I a tots els que ens heu escoltat, moltes gràcies per ser aquí. Bé, em sembla que per l'hora en el que estem aquí, si hi ha alguna pregunta concreta es pot fer, però si no, donaríem l'acte per acabat. No hi ha cap pregunta. Una, vinga, doncs, va. Ah. Jo sóc Àngels Mac, presidenta de la Societat Andorrana de Ciències i formo part de la Fundació Alzina i Bofill, que juntament amb la Fundació Altaia, que és la xarxa universitària d'Hospitals de Manresa, doncs organitzem a l'octubre el 20è Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana. Sé que doncs, hi ha participació de persones que han estat aquí aquests dies i que hi són,
doncs perquè es tracta de no només aspectes mèdics, sinó aspectes de salut, aspectes de medi ambient, aspectes de models de salut, de sanitat. També doncs, és un congrés que es va començar l'any 1913 i doncs, una de les ocasions que, en les que us convidem a la gent relacionada en l'àmbit de la salut és doncs, això, anar a Manresa doncs, a escoltar aquest, a participar en aquest congrés que es farà al Teatre Cursal, que també és un lloc molt emblemàtic de la ciutat. Moltes gràcies. Ara sí que podem donar l'acte per acabat. Moltes gràcies a tots.